Enric Arau, benvingut. Moltes gràcies. Gràcies per estar amb nosaltres. L'Enric és nascut a Barcelona, però fa molts anys que vius a Sant Hilari Sacalm. Això, 10 anys, fa 10 anys. Molt bé. Ell és empresari, és jubilat, va ser un dels pioners del que ara entenem com a noves tecnologies, que vas fer molta feina en aquest sentit. Ell és el cap de llista del Front Nacional de Catalunya per a la demarcació de Girona a les properes eleccions del 14 de febrer al Parlament de Catalunya. Un cap de llista de la quinta, que l'altre dia m'ho mirava, de Joe Biden, o sigui, del president dels Estats Units. La qual cosa vol dir que, escolta, la gent gran teniu molt a dir en política. Jo penso que sí, Què passa? Que en aquest país sembla que la gent gran els vulguem, sembla que no obtinguin res, sembla que estiguin com apartats, quan en realitat una persona que té prou força i vitalitat per fer coses s'hi ha d'implicar en política, no? Jo penso que sí. O sigui, el fet que la gent gran, molta gent gran no s'impliqui és per una actitud mental. És a dir, jo ja soc gran, ja he fet la meva vida, ja menjar sopetes i endavant. I clar, això no és correcte, perquè si una persona, com dius, té vitalitat, té força encara, el que ha de fer és lluitar per la causa en la que creu. En el cas meu, la meva causa és la independència de Catalunya. Llavors, jo, darrere la independència de Catalunya, des de molt jove, he estat lluitant. Quan dic molt jove? La universitat, quan els grisos. Sí. Els grisos. Recordem-ho, que no està de més, perquè la gent es pensa que vull dir això, que és de l'1 d'octubre, diu no. No. Ja fa molt de temps que dura. I era molt dur, perquè era l'època de Franco, franquistes, i jugaves moltes garrotades. Doncs córrer davant dels grisos és una medalla que em poso, molt satisfet, i després la meva vida ha tingut des del punt de vista lluitar per la independència, un moment màgic que és la meva convivència amb Lluís Maria Xirinacs. Lluís Maria Xirinacs ha estat un heroi. Un heroi... Incomprès una mica. Incomprès i refugiat tant per Convergència com per l'Esquerra. Jo, en una època de la meva vida, vaig ser militant d'Esquerra, vaig demanar al partit que apoyés a Lluís Maria Xirinacs i em van fer fora, em van dir que no. Llavors jo em vaig marxar. Lluís Maria Xirinacs ha estat un model que penso que tots hem de veure i anar cap a aquell ideal. L'ideal, què era ell? És sacrificar-se per Catalunya. Ell va suportar garrotades. Ell va suportar vagues de fam, i molt dures, molt a prop de la mort. I finalment, el pobre Lluís Maria Xirinacs, que és el meu mestre, és el meu mentor, aquest gran senyor va optar per deixar-se morir. Per què? Fastiguejat. Fastiguejat dels polítics. Fastiguejat de que no es pitgessin el carro com s'ha d'espitjar. Llavors, per mi, conèixer i conviure, tindre llargues xerrades amb el meu ídol, em conforta. I és una obra que s'hauria de recuperar, la de... Totalment, perquè és totalment injust que no se li doni el valor i l'exemple que suposa ell. Sí, perquè és que ell, algunes frases seves haurien d'estar marcades... Làpides, una làpida. Sí, no, o fins i tot allò que a vegades es diu, això que fa la gent amb els tuits, que posa frases de personatges cèlebres, dius, per què no hi és Xirinacs? No, perquè està arraconat. Els polítics actuals l'han arraconat totalment, perquè aquests polítics són polítics de la menjadora. Són processistes, ja no parlem dels altres, dels unionistes ja no en parlem perquè no cal, perquè amb la pinça al nas i fan fàcil directament. Però els polítics que tenim ara, tant Esquerra com els copaires com Junts, ens han mentit, ens han traicionat, i és així. I no tenen resposta. Quan dius això no tenen resposta. se'n van per la tangent. Aquesta és la qüestió. I finalment,
també em puc apuntar la medalla, i ho dic públicament, i si em venen a buscar els brimos, que em vinguin a buscar. No, home, no. Que em vinguin a buscar, que em trobaran. No m'amagaré. Doncs he estat a totes les talls de carretera, Junquera, etc., que s'han produït a la província de Girona, que és ara on visc. Sí, sí. Per tant, aquesta és la meva vida, diguem, política. En quant a la vida professional, jo puc dir que sóc pioner total del que és la informàtica. El meu primer treball en aquest camp va ser un tema de facturadores, abans hi havia unes facturadores, unes màquines enormes que fabricaven factures, i quan va sortir una tecnologia més avançada, els programes, en vez de fer-ho amb tabuladors, etc., ho fèiem amb unes plaques, amb uns cables de coure, amb creu. Me'n recordo perfectament. Sí, sí. I ferrita, Sí. nuclis de ferrita. Sí, sí. Llavors, amb un cable brodàvem les instruccions. Sí. I allò va ser una gran novetat. Sí. Un avanç. I era el principi de tot. Sí. Després va vindre els grans ordinadors d'IBM. A IBM no és coneguda, però aquella manera IBM el monstru total de la informàtica. Llavors jo vaig treballar com a responsable tècnic comercial a una gran empresa que es deia, ja no existeix, Ceresco, que tots els gent antiga d'aquest món recordaran perquè està a IBM era una meravella. Sí. Llavors jo vaig treballar per IBM i la meva funció és anar a grans comptes, a grans companyies, a explicar-los que podrien tindre la seva comptabilitat i els seus balanços, en fi, tot el seu tema administratiu portat per grans ordinadors. Això va ser una revolució i una de les grans comptes que jo vaig aconseguir, del qual estic molt orgullós, és la Diputació de Barcelona. La Diputació de Barcelona, l'interventor ens va obrir la porta, llavors jo personalment tenia que parlar amb els funcionaris de quins eren els seus treballs i com es feien. Llavors, a partir d'aquí, vam crear un model informatitzat que actualment a totes les administracions d'Espanya s'està seguint. Molt bé. Nosaltres vam crear aquest model. Això l'explico perquè... No, vau ser pioners, en certa manera. Vam ser pioners totalment. Sí. I parlant d'això, d'empresa, hi ha una proposta del Front que és, per exemple, reduir els tràmits burocràtics per l'obertura de negocis i d'empreses. Això és molt necessari, perquè us hi heu hagut de trobar 1000 vegades que per fer qualsevol cosa hi ha una feinada. No. Aquesta és una qüestió, i l'altra que... Quin creieu que seria el camí empresarial que hauria de prendre Catalunya? Bueno, les noves tecnologies, totalment. Totalment. I avançar. Ara vaig llegir la notícia que Catalunya enviava un coet a l'estratosfera per muntar una xarxa de comunicacions que Madrid ho ha tallat, ho ha prohibit, prohibidíssim. Però clar, això ha fet la intel·ligència catalana. Aquí tenim una gent fantàstica, és la qüestió. Una cosa que volia comentar-te, pensant en el tema de comptabilitat pública, és que la comptabilitat pública té una gran possibilitat de fer trampes. M'explico. Que no són punibles, no es pot anar al jutjat i dir, escolta, aquest senyor ha fet trampes, t'ho explico. Quan es fa un pressupost l'any següent, l'administració el que té són partides, com caixetes, on hi ha els dinerets. Llavors, un cap de secció, un cap director general, etc., que té una caixeta o diverses caixetes per obtenir diners i després gastar-los, es considera propietari d'aquella caixeta. I intenta sempre escriure que hi ha unes feines que justifiquen aquella caixeta, aquell import, el qual és terrible, perquè molts anys no fa falta. Llavors, aquí se'n van molts diners perduts, però que no pots dir que ha robat, no, però ha inflat alguna cosa que no es tindria que inflar, perquè els diners són els diners i són els que hi ha. Llavors, fa uns 30 anys, va sortir la idea del pressupost base zero. Ara ningú en parla d'això, es va tapar. Però per mi seria l'ideal,
que cada any, al preparar el pressupost d'ingressos i despeses, quan a les despeses et digués, escolti, miri... Sobretot referent al que és l'obra pública, el que és l'administració pública. Perquè llavors, el que és obra pública, el que són projectes de 4, 5, 10 anys, evidentment, han de tenir una projecció i s'ha de mantindre aquesta projecció. Ara, si també tenen les responsabilitats de realització del pressupost i que per què s'ha desviat el pressupost, per què s'allarga més, per què costa més. I un responsable. I un responsable. I un responsable. No, jo soc funcionari i no passa... No, però això és la política. Els directius els que han fallat. Llavors, aquí hi ha un gran forat que es podria... I m'agradaria que s'activés aquest concepte de pressupuesto base cero. Pressupost que comença de zero i llavors s'estudia perfectament el que s'ha de fer. I estan clars els diners que van a cada cosa i tothom sap què s'ha gastat per cada cosa, que seria el normal. Enric Arau, cap de llista del Front a la demarcació de Girona, moltes gràcies per aquesta estona. I a veure, esperem que tot vagi molt bé. Jo crec que sí. Jo crec que anirà molt bé. Perquè, escolta, tota la gent aquesta que diu jo aniré a votar amb el pinça al nas, aquests ja tenen on votar. Ja tenen on votar. Ja tenen on votar, que som nosaltres. Exacte, sense pinça. Sense pinça. I respirant oxígeno i sent feliços. Gràcies, Enric. Fins una altra.